Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo del Secret Gegant dels geganters de Moià. Si recordeu, el darrer dia us vam explicar com han marxat els gegants de les baixes en l'acte de l'arbre fruiter, i avui el que us volim explicar una mica és com va ser tot el procés de restauració d'aquests gegants, i a més doncs, comptarem amb les paraules de la Cessa Casserres, que ens ha volgut ajudar i donar-nos més informació sobre com va ser aquest projecte de restauració, i ella, que va ser aquí físicament, els va restaurar, de primera mà ens podrà explicar realment com va ser aquesta restauració i tots els seus detalls. Correcte, però abans que els gegants arribessin a Solsona, doncs, tal com vam dir, els tenim amagats a Moià. Llavors vol dir que van estar ben bé un parell de mesos amagats, que ningú del poble sabia on eren, fins que el dia que van marxar. Llavors, què va passar durant aquells 2 mesos? Durant aquells 2 mesos, la primera cosa que vam fer va ser una de les parts del projecte, si us recordeu, era fer els cavallets nous dels gegants, no? I vam parlar amb el Rogeret de Vic, que va ser qui ens va fer aquests cavallets amb una empresa de fusteria de Vic, que ell coneix, no? I ens va ajudar a fer aquest projecte i tot, i vam quedar amb ell un dia per veure aquests cavallets i per prendre les mides i tot el que era necessari per tal de poder fer aquests cavallets. Exacte. Llavors va venir i una cosa molt important a decidir era com volíem aquests cavallets. És a dir, si els volíem més alts, perquè volíem els gegants més alts, si els volíem més baixos o iguals. Llavors, després de tenir una conversa amb la comissió de restauració i tot plegat, vam decidir que aquests gegants, com que històricament havien sigut sempre de la mateixa mida, doncs que els cavallets seguirien sent iguals. Exacte, no trobàvem cap sentit de fer-los uns gegants molt més alts i que no conservessin aquesta estatura que tenen, que els ha donat aquesta identitat també, no? Correcte. I llavors, va arribar el divendres 19 d'octubre, que era el dia previ que els gegants reis ja marxaven físicament cap a Solsona. I això ens va portar a que havíem de fer una operació molt ràpida per col·locar els gegants dins el remolc i que ningú del poble ho veiés. Exacte. I per això no podia ser que a les 12 del migdia ens trobéssim allà mitja colla gegantera per anar a carregar els gegants i fer tot l'enrenou, sinó que vam decidir una hora una mica més prudent, no? Per poder-ho fer una mica més a discreció. Exacte. Em sembla que eren les 10 del vespre o quarts d'11 que ens van obrir el local que tenen els joves a la parròquia. I bé, és que jo recordo que va ser una operació molt ràpida, perquè és que teníem el remolc allà al costat de l'estàtua del Rafalet, de Casa Nova, i ja hi havia la planxa fora, entre 2 o 3 van tombar el gegant i jo què sé, en 20 segons ja el teníem a dintre i amagat. I amb la geganta vam fer el mateix. Segurament no s'havien carregat mai tan ràpid aquests gegants dins un remolc, un camió. No, segurament no. Va ser una cosa molt ràpida i efectivament ningú ens va veure. Doncs va ser fins l'endemà que vam anar a Solsona, no? Que va ser el 20 d'octubre, era un dissabte al matí. Sí, correcte. La comissió de restauració, tota il·lusionada, marxant cap a Solsona a portar els gegants cap al taller de Casserres. Exacte, arribem al taller Casserres i ens saludem, ens trobem amb la Cessa Casserres i la resta de gent de la família Casserres, no? I descarreguem els gegants i els hi fem l'entrega, no? Per tal de començar aquesta restauració. Exacte, i allà va ser on vam començar, els hi vam transmetre com voldríem els gegants, que ja hauríem parlat en una reunió anterior amb la comissió de restauració. I bé, a partir d'aquell moment, tenint els gegants a casa seva, era el moment de posar-se mans a l'obra i començar a deixar els gegants tal com voldríem. Exacte. Quan dius que els hi vam transmetre com els volíem, realment els hi vam explicar que volíem que conservessin. Jo recordo que algú deia la mirada dels gegants ha de mantenir tenen aquesta mirada cluca, no? La gegant d'aquest ull cluc, doncs havia de conservar tot això, no? Exacte, sí. I també una cosa molt important que llavors parlaríem més endavant amb una visita al taller era el tema dels vestits, que no volíem uns vestits qualsevol, sinó que volíem uns vestits que seguissin la línia dels que portaven fins ara, i així va ser, no? Vull dir, des del taller Casserres, tant la Cessa com la Teresa, doncs van
van mirar de trobar unes teles adequades per aquests gegants. Llavors, aquell dia, nosaltres sempre portem, hi ha dos membres de la nostra colla, que potser en el futur els coneixereu, no? Que els agraden molt els gegants, no? I una de les coses que sempre els feia molta il·lusió quan anàvem al taller Cacerres era saber quins gegants tenien allà al taller perquè estaven restaurant o construint, no? Ens van explicar que després de nosaltres arribaven uns altres gegants amb un gran renom pel país, no? Sí que ho recordo, sí. Arribaven al taller els gegants del Pi de Barcelona, no? Els gegants originals, a part, i per tant van compartir unes hores conjuntament els gegants Reis de Moià amb els gegants del Pi originals. Exacte, sí, sí. Jo recordo que teníem els nens a la colla molt il·lusionats perquè, clar, a veure si veiem el Mustafa i l'Elisenda pel taller, no? De fet, em sembla que quan vam anar a voltar cap a Solsona, que ara ho explicarem, es van escapar un moment i tot, aviam espiar, aviam si els veia o no. El que ens agradaria saber, i és el que us hem dit abans, que en aquest vídeo també comptaríem amb la presència doncs, de la Cessa Cacerres, que també ens donarà la seva imatge, no? De la seva visió de com va ser aquesta restauració. I una cosa que ens agradaria saber, i si ens la pot respondre, és a veure quin significat va tenir per ella poder fer aquesta restauració d'aquests gegants amb aquesta trajectòria de 75 anys d'història. Aquest projecte que ens van portar des de Moià va ser molt engrescador, ja que bé, normalment aquí restaurem gegants que han sortit d'aquesta mateixa casa, gegants no, amb la firma Cacerres, però de tant en tant també ens il·lusiona molt que ens portin aquest tipus de figures, com aquests gegants de l'Escola Ingenio, que són uns gegants ja històrics, escultòricament molt correctes, i poder recuperar, no? I dignificar aquestes peces amb aquest, com he dit, amb aquest projecte tan il·lusionador, doncs ens va motivar molt i ens van, doncs, ells tenien molt clar el projecte que portaven, però també ens van donar una certa llibertat que entre tots doncs, crec que va donar un resultat molt bo. Gràcies, Cessa, per la resposta. Llavors, volíem aprofitar el dia i també com que portàvem gent que evidentment els agradaven molt els gegants i també els feia gràcia conèixer una mica la història dels gegants de Solsona, vam decidir portar-los al quarto dels gegants, lloc on descansen els gegants de la ciutat i bestiari de Solsona. Exacte. Anècdota molt ràpida. Vam anar a fer un cafè, allò normal, no? I recordo que quan estàvem fent el cafè amb gent de la colla, doncs feia poquet que havíem estrenat, estàvem amb el tema del Verkami, que després parlarem, amb el tema del Verkami s'havia estrenat feia poc la cançó del Quim Vila de Moià, de la restauració dels gegants, no? I recordo que gent de la colla deia, ostres, aquí parla d'uns macers, uns personatges que van existir, i això què? Ho podríem fer-ho o no podríem fer-ho? I recordo que va ser just aquell dia quan va sortir la idea de recuperar-los, no? És veritat, va ser tot fent el cafè que escoltant la cançó, llavors algú va dir, ostres, i sí, nosaltres, doncs endavant, no? Després de fer el cafè sí doncs, que vam anar cap al quarto dels gegants. Exacte, i allà ens va rebre el Carles Freixas i l'Albert Caelles, em sembla que eren, i ens van explicar una mica la història dels gegants de Solsona i una mica com anava tot. I el seu funcionament, que no em surten per aquesta major corpus. I llavors, era el moment de veure una cosa que segurament ningú dels que ens van acompanyar al taller s'ho esperava, que era el cap de la geganta jove de Solsona de la dècada del 1940. I clar, era com la nostra, no? I aquí és el fet curiós que sempre parlem de que es diu que la geganta jove de Solsona va ser la primera que va fer a la Casa Ingenio i que llavors es van fer totes les reproduccions. Exacte. Per la gent de la colla va ser una il·lusió i recordo que ens hem estat moltes més estona mirant-nos aquell cap que gairebé el gegant de Solsona perquè els hi feia moltíssima il·lusió saber doncs, la història d'aquest cap i imaginar-se perquè aquest cap havia estat restaurat per la família Cacerres. Exacte. Allà la gent ja veia una mica la pintura com seria i agradava la idea. I bé, ara a la Cessa Cacerres li demanem aviam què li va semblar a ella que restaurar uns gegants que eren com els de Solsona a la dècada dels anys 40.
el fet que es compartís durant una època els mateixos gegants entre Solsona i Moià és una anècdota molt bonica, però no va afectar tècnicament en la restauració, ja que es van tractar com qualsevol peces històriques que ens arriben aquí al taller. I també va ser bonic que poguessin compartir el taller a la geganta vella de Solsona durant aquella primavera i a la geganta de Moià, que també van compartir la plaça, no? Les dues figures durant una època. L'endemà d'aquest 20 d'octubre que vam anar a portar els gegants era el dia que començàvem el Verkami per la restauració dels vestits i per la confecció dels nous vestits. No? Va ser un cap de setmana intens en què divendres encarregàvem els gegants, dissabte anàvem al taller i diumenge començàvem el Verkami, no? Exacte, sí. Recordo que ves tenir que fer la primera paradeta amb tota la informació per transmetre-ho als vilatans de Moià i explicar-los tot el procés que hi hauria, no? Exacte. I aquest tipus de parades informatives que vam fer al poble vam anar repetint cada diumenge, cada cap de setmana, cada diumenge ens posàvem a un carrer de Moià, al carrer Sant Antoni, em sembla que era, si no vaig equivocat. Sí. I allà el que fèiem era explicar aquest projecte de restauració, explicar sobretot el Verkami, donar la possibilitat també de col·laborar d'altres formes. Si no tenien l'opció de Verkami, doncs també agafàvem diners i els apuntàvem com a recompenses. Vull dir, altres formes de... Sí. Hi havia molta gent que no podia fer la donació per al Verkami, per internet, i el que feia era, a través d'aquesta paradeta que fèiem, donar-los en metàl·lic i llavors nosaltres, des del compte de la colla, els introduïem el que és el Verkami. Llavors jo recordo d'aquell dia que vam quedar uns quants que sempre quedem una estona abans per preparar la parada, esmorzar i tot. I, hosti, tu no hi eres, Xalera. Estàvem tots allà esmorzant i Leandro no hi era. I, bueno, ja suposo que arribarà alguna hora o altra. Ha de fer el cafetó tranquils, no? I arriba ell esbarat d'alguna manera que diu que, clar, no sé per què vas arribar esbarat. A veure, explica'ns-ho. Bueno, perquè ja ens havíem fet els primers ingressos, perquè jo estava a casa meva, amb l'ordinador, per si hi havia algun problema, quan s'engegava el temps, el termini del Verkami, estava davant de l'ordinador mirant que tot anés correctament. I clar, entre una cosa i una altra, de cop ja vaig veure que ens havien fet una donació i em vaig posar molt content i vaig venir cap amb vosaltres a explicar que ja estava en marxa i que ja teníem els primers 20 euros. Va ser un matí, sobretot de molts nervis, d'allò que començàvem una cosa que no havíem fet mai i que, bueno, estàvem tots una mica inquiets a veure com aniria aquest Verkami. Exacte, i va anar molt bé. Van ser 40 dies fins al 30 de novembre i van anar molt bé. Vull dir, de seguida vam veure que arribaríem als 2.500 euros i així va ser. I és important destacar això que us hem dit de les parades informatives que vam anar fent. Vull dir que també va ser un punt d'apropar el projecte a la gent del poble i també facilitar a tothom, tal com us hem explicat, no? I que tothom et pugui fer preguntes, perquè sí, per internet pot estar ben explicat, però de tu a tu la gent ho entén molt millor, entén el per què es fa, què té canvi i tot plegat. Bé, llavors va arribar el desembre i vam rebre una trucada del taller Casserres que ja podíem anar al taller a triar les teles que voldríem per als nostres gegants, no? I així va ser com un dia, el dia 16 de desembre, vam anar tota la comissió a Solsona i allà va ser on ens van començar a mostrar els tipus de tela que havíem pensat per als nostres gegants. I de seguida vam veure que el blau pel gegant no hi havia més a triar, era un color blau, era l'ideal, i allà ja no s'hi va posar cap pega perquè veiem que aquell color era el que havia de ser. Llavors, el color vermell de la capa també de seguida el vam tenir triat, perquè era vermell, simplement si el volíem més fort o més fluix, però de seguida també es va triar. I amb la geganta és on hi vam estar-hi més estona. Amb la geganta teníem la possibilitat de triar 3 tipus de color verd pel vestit. Després de rumiar-ho molta estona, crèiem que el color verd havia de ser un to més elevat del que havia portat fins al moment, no? Exacte. I llavors era també amb la capa igual. Hi havia 3 tipus de color marró, no? I també es va decidir que si el verd era pujat de to, que el marró també ho fos. I així va ser com vam triar els tipus de roba
on allà al taller ja farien la passameria, els detalls i tot plegat dels vestits per deixar-los ben macos. Una cosa que ens preocupava dels vestits eren les capes, perquè teníem l'obsessió de que havien de ser unes capes amb una volada tal com tenien fins en el moment. I que fins ara eren un gruix, les capes eren d'un gruix, i doncs, ens preocupava molt doncs, que tinguessin aquesta volada i continuessin tenint aquesta presència alhora que fan qualsevol tipus de volta als gegants, no? No vam poder trobar material semblant de capa, no existia perquè no el tenien, però sí doncs, que vam ser molt pesats amb el tema de la capa i ho van entendre perfectament i el vol dels gegants ja s'ha vist el resultat, però és el que esperàvem i de fet jo crec que queden més bé ara que abans, però bueno, això és una opinió. Potser sí, també és diferent perquè són de materials diferents, però sí, ara queda molt maco com ballen. Llavors també al mateix temps també ja havíem acabat el Verkami, havia sigut un èxit, però el desembre era un mes que també estàvem en plena campanya de Nadal, ja que sortejàvem una tele i un pernil. Llavors també teníem part del pressupost que seria la restauració dels gegants i tot plegat, que sortís d'un sorteig per Nadal. I així també va ser com va anar molt bé, es van poder vendre tots els números i una part d'això va poder anar a parar també per pagar la restauració. Bé, doncs això és tota la restauració que vam fer l'any 2018. Al proper vídeo us ensenyarem doncs, com va ser la restauració l'any 2019, també en vídeos de la Cessa Cacers, que ens explicarà i ens ajudarà a entendre com va ser aquesta restauració i animar-vos doncs, a seguir les nostres xarxes socials i també el nostre canal de YouTube per estar al dia i saber doncs, del proper vídeo.